Diumenge 22 de març, a les 5 de la tarda, a l'Església Arxiprestal, la Passió de Castellvell del Camp. Per primera vegada a Vinaròs, la passió teatralitzada a càrrec del grup La Teatrera. Diferents fragments de la passió en un relat més humà i més proper. Serà un espectacle de proximitat, amb el més essencial, un text profund, intèrprets compromesos i una emoció compartida on cada paraula compta, cada mirada suma, cada silenci diu alguna cosa, on el públic no és només espectador, forma part d'un espai íntim, on la tensió dramàtica es construeix des de la veritat i la presència. No et pergues este diumenge dia 22 a les 5 de la tarda esta història que ens convida a mirar cap endins. La passió de Castellvell del Camp, el relat carregat de simbolisme, però també de vida.